Amics de la mà de Menorca fent navegar avui de matí dos lleuts bessons i històrics pel port de Ciutadella. El Besitos ha estat governat per un grup de 6 dones, alumnes del darrer curs de bala llatina de l'entitat, que celebra el 50 aniversari de l'embarcació i que està declarada bé d'interès cultural. L'altre lleut que acompanyava és el Maria Glòria, idèntic al Besitos i que amb 51 anys ha estat el darrer recuperat per Amics de la mà. Perquè quan restaures una embarcació, el que et dona empenta i impuls és tenir un projecte darrere, i en aquest cas va ser encaminat cap a la formació de tripulants i navegar tradicional i la vela llatina.